Què et sembla la pallissa que li van fotre al Barça l'altre dia? Mira, ho entenc perfectament, tu. Si jo fos el Messi intentaria perdre la Champions només per estalviar-me de fer la rua dels campions pels carrers. Tio, que sóc el Leo Messi. Tu qui ets per passejar-me pels carrers com si fos una infanta? Ja. Què cony els ha passat als futbolistes? Què els ha passat? Amb les celles i els pentinadets. Això es va descontrolar el dia que un paio es va posar els mitjons més amunt dels genolls. Oh, sí? Sí, perquè aquesta tonteria es va convertir en «Ei, que jo sóc el tio dels mitjons per sobre els genolls, al tanto». Clar, després ja te n'apareix un altre que et diu «Ah, sí? Doncs jo sóc el tio dels mitjons per sobre els genolls, de les cametes depilades i del cabell tenyit». Clar, en 4 dies han acabat semblant un quadre del Picasso. Sí que han canviat. Tu abans miraves el Koeman, el Vaquero... Semblaven gent que sí podia parlar. Ara sembla que una llunàtica d'aquelles que vesteix els caniches, els posa sabatetes, que s'estigui dedicant a arreglar futbolistes. Vine amb la mama, maco, que et pentinaré! I el futbolista allà arrupit al racó de l'habitació. Surten de casa fets un cromo. Semblen acabats de vernissar, amb el pentinat xungo de la tarada i aquelles celles malparides fines i marcades, igual que les dels satanàs dels pastorets. I no podria ser que et fes pel canvi? No, podria ser això, no. El que em fa por és que tanta gent es foti aquests pentinats en plan sèrio. Queden com un amic meu que quan anaven de vacances ell s'havia d'encarregar d'agafar la seva maleta i el gat. I el pàjaro, per no haver de fer 2 viatges, el gat se'l posava al cap. I per què ha de ser un problema? Tu mira tota la història de la humanitat. Els pitjors pentinats de tots són els d'ara. Amb diferència, Això només ho superen els horteres dels jutges que es posen aquelles perruques de les pel·lícules, que si tu et condemnen a mort amb allò al cap, ni t'ho creus. No, va, ara en sèrio. Quedo lliure, oi? I marxes. Però allò almenys són perruques i prou. Tu ara veus un paio i dius el teu pentinat està parint. Surt un pentinat de dintre l'altre pentinat, home. Però igualment no és problema teu, això. I tant que sí. S'ha d'anar molt al tanto com et talles el cabell. El pentinat s'acaba menjant a la persona. Tu imagina't un jugador que es fot un pentinat d'aquells que el veus i dius que li ha passat al cap. Aquest tio no sap fer les croquetes que fa el Messi, però s'ha fotut un pentinat tan espantós que qui surt a les notícies és ell. El tio marca tendència i tothom acaba amb aquell pentinat. És un ídol. Però llavors ja s'ha tornat a girar la truita. El teu pentinat de merda ha perdut el seu efecte. Aquest pentinat ja el porta tothom i si vols que et fotin cas encara, t'has de fer un pentinat més de merda. Sense adonar-te'n, t'has convertit en una supermodel. Tu volies ser futbolista i ara resulta que si et descuides de canviar-te el pentinat de tant en tant ningú et fot ni puto cas. La tofa que portes sobre el cap et té agafat pels ous. Aquesta tofa t'ha convertit en la seva puteta. I tu creus que això no és el seu problema? No, perquè la salut d'una societat la marquen els pentinats. Si fa uns anys havíem arribat a un punt on la gent ja no es fixava amb els cabells dels altres. Eren pentinats discrets, però arreglats. Un bigoti no era un motiu d'alarma, per exemple. Ara si un tio amb bigoti ve cap a tu, l'únic que esperes és que no et parli. Hi ha sospites que et vulgui fer una entrevista supercool i atrevida pel seu canal de YouTube o alguna cosa d'aquestes. Els pentinats d'ara et posen en alerta. Com aquelles granotetes fluorescents grogues, allò tan xic sense parlar diu «Toca'm i et mato, fill de puta». Doncs els cabells d'avui dia igual. Els cabells de la gent no enganyen, la societat està al marge al precipici.